Carme Simó és el nom d'aquesta nova plaça del barri gòtic. L'espai d'uns 900 metres quadrats és en horari escolar al pati dels alumnes de l'Escola Baixeres i la resta del temps és per a ús públic. El nom d'aquest espai va ser proposat al districte de Ciutat Vella pel centre escolar i homenatge a qui va ser mestre de l'escola durant la República i el franquisme. També vol posar en valor la tasca silenciosa que durant anys van fer moltes dones i en particular moltes mestres. Creiem que tenim un deute amb aquestes dones, de fer-les visibles, de posar-los els seus noms als carrers, de reconèixer la feina que van fer, el silenci amb el que van tindre que viure en els temps grisos, la dignitat amb què ho van portar tot, i el nom de la Carme Simó és un homenatge a la Carme Simó i a tantes altres dones, a tantes altres mestres que durant el franquisme van fer possible que anar a l'escola valgués la pena. La urbanització de la plaça Carme Simó és el resultat d'anys de negociacions entre els veïns de la zona, la comunitat educativa de l'Escola Baixeres i l'Ajuntament, per definir tant la forma com els usos que havia de tenir.